Nosaltres fa temps que diem que el moviment separatista a Catalunya té una component eh, nacional populista extremista i ara es comença a veure. I les relacions i les visites del senyor Costa així ho demostren, però no és una cosa nova. Hem de recordar que eh, el mateix Salvini eh, portava samarretes amb l'estalada. Hem de recordar que la ultradreta de Finlàndia va donar suport a Puigdemont i al procés separatista. Hem de recordar que la ultradreta radical filonazi a Flandes va donar suport al procés separatista i al senyor Puigdemont. Per tant, eh, entra dintre de la normalitat de les seves relacions, és a dir, Junts per Catalunya fa molt de temps que té relacions amb partits d'extrema dreta nacional populista al conjunt d'Europa. Per tant, ho rebutgem eh, categòricament però, insisteixo, és una cosa que fa temps que eh, s'està produint. Ho veu comparable amb Pacte amb Vox i si el PP ho valoraria, el fet de Pacte amb Vox si aquest partit entrés al Parlament? És que jo no acabo d'entendre la pregunta. Nosaltres sempre hem manifestat, nosaltres no tenim cap tipus d'acord de govern amb Vox a cap eh, comunitat autònoma ni a cap ajuntament d'Espanya, per tant, crec que no té res a veure amb una situació amb l'altra.